Bon dia. Espero que hagis passat una nit fantàstica i que hagis pogut descansar. En la meditació d'avui et convido a començar el dia amb amor i gratitud i així puguis enfrontar aquest nou dia carregada de positivitat. Comença per acomodar bé el teu cos. Sent la base de la teva columna ben arrelada allà on estiguis asseguda. Les mans posades suaument sobre les cames. L'esquena ben dreta. El cap ben alt, projectant la coroneta cap al cel i les cervicals ben estirades. Deixa les teves espatlles cap enrere, obrint el teu pit a totes les coses bones d'aquest nou dia. Sent el teu cos disposat per a rebre els nous aprenentatges preparats per a tu. Disposat a rebre tots els regals que el món té per a tu. Inhala i exhala pel nas. Ara només has de respirar. No has de fer res més. Sent l'aire entrant i sortint de tu. No intentis modificar el seu ritme. Només observa la teva respiració. Amb cada exhalació, sent com el teu cos s'afluixa. Amb cada inhalació, sent com t'omples de vida. Amb cada exhalació, alliberes les tensions. Amb cada inhalació, sent com es relaxen els músculs del teu cos. Amb cada exhalació, obres espai en el teu interior. Amb cada inhalació, t'omples d'energia nova. Només respira. I sent com en observar la teva respiració, la ment està en calma. Sent el silenci en el teu interior. No hi ha pressa. Aquí i ara. Només estàs tu. Porta ara l'atenció al centre del teu pit. Sent el batec lent i pausat del teu cor. Aquí és on habita la força que et sosté, la llum que et manté viva. I sent com en respirar, aquesta llum s'expandeix per tot el teu cos, com si l'energia del sol habités a dins teu. Sent el seu pols, sent la seva presència. Si ho desitges, porta les teves mans sobre el teu pit i sent la seva escalfor posant sobre el teu cor. Sent com l'energia de la vida s'expandeix per dins teu. Ara porta al moment present alguna cosa pel que estàs agraïda. No cal que sigui res gran.
Potser és el fet de que estàs viva. Potser és el fet de que ets aquí, respirant. Potser és el fet de poder disfrutar d'un cos que et sosté i que et dona la vida. Deixa que aquesta energia d'agraïment creixi a dins teu, com una llavor que s'obre a l'escalfor del dia. Sent com t'omples per dins, com es va expandint per tot el teu cos, fent-te recordar que estàs viva. Sent el batec d'aquesta energia d'agraïment per tot el teu cos. I dona't permís per somriure. Somriu com un acte d'agraïment i amor cap a tu mateixa. Sent aquest somriure com una carícia plena de tendresa sobre el teu ésser. Un acte d'amor. És una manera de dir-te a tu mateixa: estic aquí, amb mi, i m'agraeixo. Ara porta la teva atenció cap a tu, cap a la persona que ets el dia d'avui, i abraça't. Sent-te tota sencera, tal com ets ara mateix, i abraça't amb les teves llums i les teves ombres, amb els teus defectes i les teves virtuts, amb les teves vivències. Reconeix-te en aquesta abraçada d'amor i tendresa cap a la persona que ets. Reconeix la bellesa de ser humana en tu i sent l'orgull per la persona que ets avui dia. Tot el que has viscut, totes les teves experiències, bones i dolentes, t'han fet qui ets avui. Des d'aquesta energia d'amor, expandeix la teva gratitud cap al dia que avui comença. Agraeix per totes les noves oportunitats que et brinda aquest nou dia, tots els aprenentatges que rebràs avui. I amb aquesta energia d'amor i agraïment posaràs una llavor d'intenció. La intenció de viure el dia d'avui amb presència, amb amabilitat, amb alegria, amb amor.
Sent com l'aire del matí entra en tu com una brisa fresca que et renova per dins. El teu cos va despertant, la ment s'aclara i el teu cor es va obrint. Agraeix la teva respiració. Agraeix aquest instant de connexió. Agraeix aquest nou començament. Queda't uns instants en aquesta sensació d'agraïment i amor que has generat. I quan ho sentis, comença a moure el teu cos a poc, mantenint aquesta connexió amb tu mateixa. Ves obrint els ulls, donant les gràcies per aquest nou dia. Moltes gràcies per confiar una vegada més en Olivia Men, per començar el teu dia amb energia positiva, amor i gratitud. Namaste.